Bé, esteu al segon curs de batxillerat, heu superat el primer i molt bé, però ara se'ns presenta un curs força difícil. Aquest curs, precisament perquè és més curt, perquè hi ha la selectivitat al final, doncs hi ha molts més exàmens. Pocs dies de descans tindreu i llavors els exàmens a més començaran de seguida. Penseu que així acabem un tema, els professors i professores passarem a fer-vos examen, que us teniu que organitzar ja. Les notes compten i qui té nota baixa no entra. Bueno, d'això continuarem parlant demà, ara podeu marxar i ens veiem demà, sí?